Bona vesprada a tots i a totes. Anem a començar la sessió plenària d'avui dilluns, dia 18 de novembre. Primer punt de l'ordre del dia, aprovació de l'acte anterior. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. Segon punt, donar compte decrets alcaldia. Es dona compte del plenari dels decrets de l'alcaldia adoptats des del dia 14 d'octubre fins al dia 8 de novembre de 2019. Tercer punt, donar compte, correspondència i disposicions oficials. Igualment, es dona compte del plenari de la correspondència oficial en quant a les entrades des del número 2818 de 14 d'octubre fins al número 3086 de 8 de novembre i registres electrònics del mateix període. I en quant a les sortides, des del número 1084 de 15 d'octubre fins al número 1150 de 8 de novembre de 2019 i registres electrònics del mateix període. Abans de passar a l'últim punt, tota la corporació teniu un punt d'urgència de la proposta de l'alcaldia respecte a la certificació número 4 de l'obra del pavelló esportiu, que el dimecres una vegada estava convocat al plenari, els tècnics el van portar. Per tant, perquè pugui aprovar l'empresa, per això el dimecres se va portar. Votem primer l'audiència. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. La proposta de l'alcaldia és d'aprovar la certificació número 4 de l'obra del pavelló esportiu municipal. Vist que en data 31 d'octubre de 2019 el director de l'obra va ser expedida la següent certificació d'obra. Es va registrar en l'Ajuntament el dia 15 de desembre a les 9:25, el número de registres és 3145, el contratista és d'Oalco, el número de certificació és la 4 del mes d'octubre de 2019 i per import de 90.953,06 euros. Examinada la documentació que l'acompanya, vist l'informe proposta de secretaria i de conformitat amb l'establert en la disposició addicional segona de la llei 9/2017 de 8 de novembre de contractes del sector públic, per esta alcaldia es proposa al plenari de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la certificació número 4 corresponent a les obres de construcció pavelló esportiu municipal, subscrita pel director de l'obra per import de 90.953,06 euros. Segon, de conformitat amb l'article 58 del Real Decret 500/90 de 20 d'abril, pel qual es desenvolupa el capítol primer del títol 6è de la llei 39/88 de 28 de desembre, reguladora de les hisendes locals, en matèria de pressupostos, es reconeix l'obligació continguda en aquesta certificació. La certificació, per no repetir, són les mateixes dades que he dit abans. L'aplicació pressupostària de la 324-622 és per la contratació el 155/2019. I tercer, en aplicació de l'article 61 del Real Decret 500/90 de 20 d'abril, s'ordena el pagament de la referida certificació en càrrec a l'aplicació pressupostària a data indicada. I quart, notificar el present acord als interessats. Una intervenció? Passar a votació. Vots a favor? S'aprova per unanimitat. I últim punt, llei de preguntes, té la paraula Marta Signes del grup Compromís. Sí, hola, bona nit. Dos preguntetes tan sols. Per una banda, hem vist que ja s'ha penjat l'últim plenari. És mi intenció de penjar els dos primers. I l'altra pregunta és respecte a les porteries i a les cistelles desmuntades per a l'execució de l'obra del pavelló esportiu. Si es pensen reutilitzar o si van a deixar-se perdre. Sí, i a nosaltres des del grup municipal del Partit Popular, y yo creo personalmente, no sé explicar, por la cercanía con la que vivo esta enfermedad, lo del cáncer de mama, hemos echado de menos ver reivindicación por parte del Ayuntamiento, quizá una muestra de apoyo a todas las mujeres que sufren o han sufrido esta enfermedad. Ya que el pasado mes de octubre se celebró el Día Mundial contra el Cáncer de Mama y creemos que era importante que ese día más que nunca se hubiese creado conciencia, se hubiese promovido que las mujeres accedieran a charlas informativas.
per a proves diagnòstiques, per a saber autoexplorar-se, per a poder prevenir i tractar oportunament i no invisibilitzar-ho o ignorar-lo com es va fer. La gravetat que pot alcançar el desconeixement de la nostra població. El grup del Partit Popular demanem major consciència, major sensibilització dels nostres polítics. Com ha dit anteriorment, a través d'unes xarles, unes pancartes, una façana il·luminada en color rosa i per tant, clar, per a prevenir i per a poder recordar part d'aquesta població que ha lluitat contra aquesta malaltia i ha fet front al càncer de mama. El grup del Partit Popular volem que des del consistori se faci com a intenció la reivindicació que no dic com a necessària, saber el perquè de la passivitat en la que s'ha tratat dit dia i igual que ampliaré menys també que enguany no s'ha fet la qüestió per a la lluita contra el càncer en general, sent una malaltia que per desgràcia d'una manera o una altra els afecta a tots. Moltes gràcies. Nosaltres volem comentar que fa 10 dies en València es va fer la distinció de la creu amb distinció blava a l'agent Jorge Giraldez. És un honor per al poble i ens agradaria demanar al pleno que si se podria fer algun tipus de reconeixement públic, ja que tots no vam poder assistir quan va ser de manera oficial, ens va representar Cristina, però ens agradaria que li feren un reconeixement públic a nivell de tot el poble, on tot el poble li poguera expressar la seva gratitud. Contestar algunes preguntes del passat plenari. Sí, té la paraula Paco. Sí, hola, bona nit. Jo voldria que m'aclarira Gemma exactament a què es referia quan diu que s'adjudica un contracte menor de subministrament de mobiliari per a les oficines municipals i sala de plenaris i són 2 butaques i 14 cadires. Quin ha sigut el motiu? No entenc massa bé. Perquè s'han canviat, una de les cadires que s'han canviat són les que estaven així. Quin és el motiu d'haver canviat aquest mobiliari? El cambiar les cadires, pues, perquè ja no estan en condicions, a part que estan molt velles i moltes menellaven, no tens una seguretat ahí. I realment era l'últim que faltava per canviar en el saló de plenaris, s'han canviat les cadires, s'ha canviat tot és nou. I les cadires ja estaven pobretes que demanaven canviar-se des de fa anys. Estos funcionaven bé, per a mi. Tu funcionaven bé, igual vas pillar la cadira bona, però que ha sigut per això. Hi havia moltes cadires que no podia reposar de l'administració, perquè eren les capaveres. No sé si era les vostres... Sí, no, això estaven bé, però això ho vaig preguntar perquè així la cadira estava bé. N'hi havia moltes que no. Que clar, tu no podies comprar cadires com ixes i deixar unes d'un color, l'altre d'un altre, o les canviaves totes, i l'opció va ser canviar. I per evitar els problemes que van tindre en ixes, que no tingueren ni mecanisme ni rodament ni res. No van tindre el problema que van tindre les anteriors. Marta Català preguntava al passat any sobre una denúncia del Seprona, d'acord? La denúncia la fa un veí de Palma, proceden dient que denuncia un particular por vertido de aguas residuales en un chalet de Monterrey que está en el terreno municipal de Palma de Gandia. De ahí s'inicia tot. Què passa? Es veu que el catastre, el que fa la confederació, veient que la majoria de xalets de Monterrey estan en el terreno municipal del Prat de Gandia, simplement ens pregunten a nosaltres quin és el sistema de les aigües residuals que s'utilitzen en Monterrey. I és el que fa el nostre tècnic que li contesta. D'acord? Per tant, respecte a preguntes d'avui, l'últim plenari ja està penjat. Marta, els altres dos no s'han penjat perquè van haver un problema i no es van gravar. No es va apretar el botó rec, per tant, si no s'ha penjat ja s'ha sabut el motiu. Les porteries i canastres que s'han al pavelló estan de moment guardades i veurem en el moment en què es reubique el tema esportiu, perquè la idea és una vegada s'acaba el pavelló, també volem per el gimnàs, ja veurem de quina manera on es poden reutilitzar. Respecte al que ha dit la senyora sobre el càncer de mama, quan ha dit nostres polítics, aquest ajuntament, ja no parla de corporació, som conscients i sempre hem sigut
a favor de qualsevol tipus de campanya. Si aquesta intervenció l'han fet avui, si la proposta haurà vingut en el plenari passat, l'haurem agarrat. Li llança el guant de cara a l'any que ve, no tinc cap dubte, però si en el mes de novembre, en el mes de desembre, si hi ha alguna campanya que des de tant vostè com a Partit Popular com qualsevol del poble pensa que la haguem de fer, no val la pena que m'ho esperem. No t'ho dic per tu. S'ha acabat de parlar a mi. No, sí, però que sí, persecuteres se'n fan, però que ho agarren com un guant, que no hi ha cap problema, sinó les campanyes que n'hi ha, hem fet el dia de la dona, les hem fet moltíssimes. Esta, doncs per circumstàncies, perquè si jo havia de fer el comentari o haver comentat, potser fa un mes, s'haurà pogut fer. Sí, ja. A tres passats quan veus que no t'has faltat que això no està. Se'n fan moltes, però aquesta no s'ha fet. I respecte al reconeixement públic, si tenim la idea de fer el reconeixement públic a poc de Tatuant, igual que també tenim idea de poder planificar. La setmana passada es van publicar els premis, els torneigs del Col·legi Beto Carmelo, els tenim previst durant este mes de novembre i desembre, ja farem dues, o el mateix dia ja estem pensant-ho per a fer el reconeixement públic al mas del Beto Carmelo com a Jorge, està previst per part de l'equip de govern. I no haguem res més, doncs, a la sessió, bona nit.